Aquesta magnífica exposició prové d'una beca de gravat per part del Boli i el Centre Cultural de Mercè, l'Escola Municipal d'Art. Com ha sigut tot el procés de la beca? Era un projecte que ja feia molts anys que el tenia al cap, degut a em van convidar a una residència al Marroc. Per causes personals no vaig poder anar finalment i es va quedar allà aparcat. Va sortir aquesta oportunitat i el fet de poder deixar l'obra aquí a Girona, a la meva ciutat, doncs encara em va motivar molt més. Doncs em va donar la idea d'anar a buscar fusteries familiars, fusteries que tinguessin una antiguitat en la ciutat, que haguessin marcat la seva història aquí. I llavors allà vaig començar a fer una mena d'arqueologia de les fustes. Era una recerca de formes que a mi em deien coses, no? Però a més, hi ha més lectures aquí, no? Hi ha tot el món de la xilografia, que està totalment vinculat a la fusta. I llavors tot el món del simbolisme, no? Aquestes peces, quan s'estampen sobre el paper, esdevenen, diguem-ne d'alguna manera, ressusciten la seva icona, no? La seva idiosincràsia. D'alguna manera els hi dones una segona vida. Una segona vida, exacte. I a més els fas transcendir d'alguna manera. Passen de la humilitat d'una fusteria a la paret d'una galeria. Transcendir en el sentit que esdevenen símbols. La dècada del 2000 estic interessat molt en el tema de la relació que té l'home amb el cosmos i viceversa. I a partir d'aquí es van derivar tota una sèrie de temàtiques que es van desenvolupant. I aquesta obra està totalment lligada a el que és el meu projecte pictòric. Com ha sigut l'aproximació al tema del gravat? El gravat sempre n'he fet de gravat. Més casolà, més professional, tinc un tòrcol a casa. Sempre he vist el món com una empremta gegant, no? Com un suport gegant en el qual tot pot ser imprès, tot pot ser reproduït. Lo transcendent en aquesta obra sembla que té un pes específic important. Aquesta és la idea bàsica. Pensem que des del principi de la humanitat, des que l'home té consciència del seu ésser, s'ha preguntat què hi ha més enllà, s'ha preguntat què hi ha després de la mort i també doncs, ha intentat evolucionar com a persona a nivell de consciència.